Hola, jo em dic Laia i sóc una estudiant de l'Institut Carles Vallbona i estic en el meu primer curs en el cicle de gestió administrativa i us vinc a parlar una mica sobre la meva experiència. És un cicle que, en la meva opinió, és fàcil. O sigui, jo tinc companys que els costa més que d'altres, però bueno, això com a tot arreu. I és un cicle que tu, si pots, si estàs atent a classe, si tens les coses, fas deures i tot, te'l treus amb facilitat. Ara, si a classe, per dir, no estàs atent o no fas deures o qualsevol cosa, potser et costarà més de treure tal, però en si tothom se'l pot treure. I també una cosa que no és per desanimar ni res, però és la meva opinió. O sigui, si a tu no t'agraden els números, més val que no t'hi posis, perquè és que estem quasi tots els dies tocant números, o sigui, que si fent operacions, que si número per aquí, número per allà, i pues, si no t'agrada, no t'hi posis. Però per dir, si tens la mínima esperança, hòstia, m'agrada no sé què, m'agrada fer operacions i tal, fota-t'hi de cap, o sigui, és que si t'agraden o tens la mínima passió, posa-t'hi. El meu consell, o sigui, jo tenia mínima passió, per dir-ho d'una manera, i m'hi vaig fotre i realment m'agrada totes les assignatures que faig. Sí que hi ha alguna que no m'agrada tant com alguna altra, però realment m'agrada. I després és tema deures i tot això. Deures a casa, si fas el que tens que fer a classe, no te'n portaràs. O sigui, sí que hi ha assignatures que et posen deures per casa, però que si tu per dir assignatures que tenim que fer els deures a classe, hi ha moltes vegades que no s'acaben ni els tens que fer a casa, però hi ha vegades que tens temps o et fa mandra fer-los i tot els tens que fer a casa, però si no a classe de vegades tens molt de temps. I després, jo, en la meva opinió, hi ha una assignatura que pot ser la més complicada de totes, perquè si no ho entens des del principi, si des del principi no entens, o sigui, no entens els conceptes ni res, et costarà. Que aquesta és comptabilitat. Per dir, o sigui, tu al principi tens que estar enxufadíssim, o sigui, tens que estar enxufadíssim tot el curs amb totes les assignatures. Però comptabilitat pot ser la que més. Perquè tu, si al principi no entens els conceptes, costarà enganxar el fil a mitjans de curs, per dir-ho d'una manera. Després hi ha una altra assignatura que és molt complexa, però és que és molt fàcil, o sigui, és compra-venda. I sí que és molt d'estar atent a classe. Perquè si no estàs atent a classe, l'has cagat, però cagat. O sigui, nosaltres fem molts exàmens, però és que són exàmens fàcils, o sigui, tant teòrics com pràctics. Sí que al principi teníem com 4 o 5 exàmens, o potser menys, que eren teòrics, però els altres eren pràctics. I realment són molt fàcils, o sigui, estàs atent a classe i tot, és que et treus el cicle. I després una assignatura que és que jo considero la més fàcil pot arribar a ser comunicació, perquè és de com et tens que expressar cara al públic mitjançant documents o coses d'aquestes, i és una cosa que et surt sol, saps? I en la meva opinió és fàcil, és fàcil. Potser després hi ha altres assignatures que jo en el meu cas tinc convalidades, potser tinc companys que em diuen no, la més fàcil és anglès, que també pot ser el cas, o sigui, anglès. Jo com que no la faig no puc opinar, però hi ha gent que em diu que és anglès. I relacionat a, potser amb els profes o coses aquestes, hi ha algun profe que segurament que us caurà millor que d'altres, però això passa a tothom, o sigui, jo tinc profes que em cauen molt millor que d'altres, però no canvia la seva manera d'explicar, per dir-ho d'una manera, saps? I pues això, aquesta és la meva opinió sobre el cicle en què estic fent, i si us agrada tot aquest tema, apunteu-vos-hi, no us desanimeu, o sigui, poseu-vos-hi de cap i ja està, i us el traureu. Ja veureu que és fàcil, tot el que dic no és mentida. Suposadament per mi no és mentida, o sigui, és la meva opinió, no és el que jo opino, potser hi ha gent que opina diferent, però bueno, que us apunteu, o sigui.